És difícil elegir un, però mira, si tinguera que elegir un i pensant que estem a la Fira del Llibre, elegiria aquests, que en anglès és The Drac and the Knight, que vol dir el drac i el guerrer, i mireu quina hermosura de llibre. Bueno, jo el conto a la meva manera, parlo d'un drac i un guerrer que va fugint, perquè en veritat el text no té tanta importància com les magnífiques il·lustracions. És un llibre de pop-up, sorprendent, magnífic, que barreja les lletres, les imatges, el blanc i negre amb el color, perquè com la vida, com el yin i el yang. I parla dels contes populars. Que si Blancaneus, esta pàgina me sembla hermosa. Un bosc. La Caputxeta, que si Aladín, que Raspunzel, ahí dalt de la seva torre, que els tres porquets, que no és el llop el que bufa, en este cas és un drac, com el Sant Jordi, el dia del llibre, el dia del meu sant. I al final és sorprendent, perquè el guerrer resulta ser una guerrera. I bueno, al final convenç el drac de que utilitza el foc per algo de profit i treballa en el meu poble, en Alberic, en un forn, fer les mones de Pasqua. I aquesta és una de les històries que més m'agrada contar, perquè té una barreja de la que tots estimem, que són els contes populars. Molt bé.